Que Eivissa té un problema amb les serps sembla evident. Acompanyem l'Alejandro, el zelador encarregat del control d'aquests rèptils en la seva jornada laboral, i en la primera trampa ja n'hi trobem una. Ell treballa per a la delegació de la Federació Balear de Caça, que ha signat un conveni amb el Consell de l'Illa per intentar evitar l'augment d'aquesta espècie, però enguany les coses, lluny de millorar, empitjoren. Aquest any hem notat una pujada de serps bestial comparada amb altres anys. L'any passat vaig capturar unes 1.000, perquè tinguem una idea, durant la temporada, i estem a mitjans d'agost i ja duc unes 800, bueno, passades les 800 ara mateix. Gairebé un miler en 150 trampes, i a vegades s'han trobat imatges ben curioses com la que veuen, una serp a pondre ous en una trampa o exemplars d'una mida ben considerable com aquesta, i això cal afegir-hi l'expansió. Sant Carles, Sant Antoni i Sant Josep són zones on s'ha detectat la presència d'aquests ofidis i en moltes ocasions a finques particulars. Enguany hi ha hagut bastantes cridades, la veritat. Jo no sé si podria dir-ho exactament, però 4 voltes més cridades que l'any passat he tingut. I davant els problemes, solucions. Intentar controlar una zona amb les mateixes trampes any darrere any i insistir sobre aquella zona, fer incidència. D'aquesta forma jo he notat, per exemple, vaig començar fa 4 anys i hi ha zones on he vist que ha baixat el volum de serps. La campanya de captura estarà activa fins a l'octubre o bé fins que les temperatures davallin.